Doncs s'ha acabat gener i jo vaig gravar l'altre dia el vídeo resum de les lectures de gener, de com havia anat el gener. I avui l'estava editant i hi ha tota una part del principi, doncs, que no es va gravar. I, en fi, que s'ha acabat el mes de gener. Anem a veure què ha donat de si el mes de gener. Comencem. Jardí secret, la Frances Hodgson Burnett. Us n'he parlat en el vídeo de la Frances Hodgson Burnett i també a Book Tag del New York Times. Ja us vaig dir, és la història de la Mary, una nena insuportable de 10 anys que arriba de la Índia després de que hagi passat una desgràcia molt forta amb la seva família. Ella es trasllada a la casa familiar d'un tiet seu a Anglaterra. Una casa amb molts misteris, moltes habitacions tancades i un jardí tancat a pany i clau on fa molts anys que no hi entra ningú. La Mary anirà passejant per aquesta casa, anirà descobrint misteris, tindrà aventures, tot de la mà de la Marta, que és una de les serventes que està allà per ajudar-la. El que més m'ha agradat d'aquesta novel·la, a part del missatge que dona sobre ser empàtic, sobre entendre el dolor dels altres i també sobre no quedar-te tancat en el teu dolor. He trobat que els protagonistes d'aquesta novel·la són tots entranyables. La història està molt ben explicada. Frances Hodgson Burnett fa unes descripcions dels paisatges que de debò que et traslladen allà, en aquesta casa solitària, al mig dels prats anglesos. Les descripcions sobre el paisatge, els jardins, els horts, fins i tot. De debò que és una lectura que s'aguanta molt bé feta d'adult, és entretinguda, té ritme, no és ensucrada, té una protagonista completament atípica, no? Una nena de 10 anys que des del principi se't diu que és insuportable i realment ho és. Té moltes coses i és una novel·la molt tendra i molt entretinguda que la recomano moltíssim. La segona lectura que he fet aquest mes de gener és un clar exemple de mi sent jo quan m'obsessiono amb que vull llegir un llibre i no me'l tradueixen. Que al final doncs l'acabo llegint en anglès i sé que d'aquí 6 mesos o d'aquí un any l'acabaran traient i em sabrà greu no poder-me'l llegir en català. Però sóc així. Ha estat una de les novel·les que ha sortit a més llistes i a més reculls de millors lectures del 2020 i és The Vanishing Half de la Brit Bennett. Explica la història de dues germanes bessones negres de pell clara que abandonen quan són adolescents el poble on van néixer. Arribat un moment donat, se separen i fan vides completament oposades. Una es casa amb un home negre de pell molt, molt, molt fosca i tenen una nena, i l'altra viurà fent-se passar per blanc. La història que relata Brit Bennett mostra la diferència de la vida de les dues germanes depenent de la raça que hagin triat com a pròpia per viure. És una novel·la que a mi m'ha recordat moltíssim a Pequeños Fuegos por Todas Partes de la Celeste Ng, que segurament la coneixereu perquè també se n'ha fet una adaptació en una sèrie. Doncs la història s'explica d'una manera similar, els temes que tracta també són similars. Si t'ha agradat Pequeños Fuegos por Todas Partes, és molt possible que t'agradi The Vanishing Half. Al final és molt sorprenent la diferència que suposa el fet de triar viure com una negra, com una de les bessones, o com una blanca, com l'altra de les bessones. Les dues coses els hi comportaran problemes i arribarà un punt on la seva història es retrobarà. A mi m'ha agradat, està molt ben escrita, no diré que no, però potser jo n'esperava molt més. Si jo no hagués anat tan amb tantes esperances, m'hagués agradat més, és molt possible, però té un estil molt planer que tracta temes molt importants, el masclisme, la independència de la dona, la raça, la família, el pes que la història familiar té en cadascuna de les decisions que prenem. És una novel·la que trobo que és
molt completa, pot agradar a molta gent. Un cop vaig acabar The Vanishing Half, entre que la lectura era en anglès, que em suposa un esforç afegit, i que estàvem a mitjans de gener amb vistes a un confinament novament de caps de setmana, per mi personalment la situació sanitària comença a pesar-me. No us diré que hagi estat fàcil fins ara, però sí que és cert, qualsevol petita cosa em pesa molt més i començo a portar regular això de no poder sortir els caps de setmana i intentar, doncs, si més no, el que nosaltres hem decidit, que és gairebé estar confinats al 100%, tan sols sortim doncs, per anar a treballar, per portar el nen a l'escola, però el fet de no estar-te veient amb ningú, de no tenir cap tipus de vida social, de no poder sortir a que et toqui l'aire fora de la ciutat, doncs s'està notant i també a nivell lector, és a dir, m'adono que ara mateix no estic per llegir segons què, que sigui massa exigent, perquè necessito alguna cosa que m'arrossegui fàcilment fora de donar-li voltes al cap. Així doncs, tot això, tot aquest rotllo psicològic, gràcies per la teràpia, era per explicar-vos que després de la lectura de Vanishing Half vaig triar llegir alguna cosa de Shari Lapina que me l'havien recomanat, m'havien dit que estava bé, que era entretinguda, i vaig triar llegir Un invitado inesperado. Va complir el seu propòsit. El invitado inesperado ens parla d'un grup d'hostes en un hotel amb encant al mig de les muntanyes americanes, de cop i volta cau una nevada molt forta que els deixa incomunicats i diguéssim que en plan els 10 negrets aquí comença a desaparèixer gent. No té gaire més misteri. Em va entretenir, va complir la seva funció, però diguéssim que és molt possible que el mes que ve ja no la recordi. És que no tinc gaire més a dir. No tinc gaire més a dir. La resolució de tot plegat em va semblar molt oportuna en el sentit de que era just el que necessitava l'autora i una mica amb pinces. Bé, normal. Vaig continuar després de l'invitado inesperado amb una obra que es diu Te dejé ir, de la Claire McIntosh. Amb aquest llibre em va passar que vaig començar superbé, que té un gir que em va deixar completament morta. No us vull explicar gaire més perquè crec que si esteu buscant un thriller que us atrapi i que com jo que us porti una mica d'encefalograma pla, no? També crec que s'ha de ser una mica intel·ligent quan tries les lectures que fas per no tirar-te pedres a tu mateix, no? Jo sé que ara segons quina lectura agafi l'acabaré deixant. El Te dejé ir a mi em va tenir llegint, vaig cremant pàgines a un nivell bastant heavy. Per la nit vaig arribar a allargar molt per poder-me-la acabar, perquè necessitava saber com acabava, no? Aleshores, ja no sé per on anava. En fi, Te dejé ir. I sí que és cert que a partir d'aquest gir a mi em va baixar una mica el ritme, tot i que no vaig parar fins que me'l vaig haver acabat. Aleshores, sense destripar-vos gaire res, la novel·la comença amb un fet molt colpidor, molt heavy, però passa una cosa al principi del llibre i això fa que la vida dels personatges d'aquesta història es vegi alterada d'una forma molt forta i un dels personatges comença o intenta sobreposar-se a aquest fet tan fort que ha passat. Jo crec que amb això, com menys sabeu d'aquesta història, millor, i és d'agrair perquè si no trobo que perd molt la gràcia a la novel·la. Ha estat una bona lectura que m'ha donat el que necessitava en aquest moment i jo la recomano, ja us dic, si esteu buscant un thriller encefalograma pla que us ho doni tot fet, que no hagiu de pensar gaire, aquesta és la vostra lectura ara mateix. I finalment, després del Te dejé ir, ja vaig agafar una de les obres que m'havia proposat llegir per aquest any. Encara no l'he acabat, és una trilogia i he acabat el primer i el segon. Estic llegint el tercer i és de la trilogia de Las chicas de campo, Las chicas de campo, que és el primer volum, i La chica de los ojos verdes, que és el segon. M'ha encantat.
M'ha encantat i no m'ho esperava. Sí que m'ho esperava, però no tant, potser. És la història de la Baba i la Kate, que són dues noies que viuen al camp, a Dublín, i comencem amb elles quan tenen 14 anys, acaben l'escola. A la Kate li han donat una beca per anar a estudiar a un convent, i la Baba, que és de família amb més diners que la Kate, doncs també hi va pagant. Després aquestes noies acabaran a Dublín i després a Londres. De moment estic aquí, no sé més enllà. És una obra que on sembla que no passi res. Moltes vegades amb les coses que jo llegeixo us acabo dient és una obra on no passa gaire coses, és una obra on no sembla que passi gaire res, però és el que tenen les novel·les costumistes i aquesta ho és molt. Però sí que, a més d'això, no? A més d'aquesta història de la Kate i la Baba, que són les protagonistes, podem veure el pes que la religió catòlica tenia en la societat de l'època. Estem parlant dels anys 40-50 del segle XX, el pes que tenia la religió en l'educació de les dones, i també sorprèn molt veure com tot el que fan la Kate i la Baba des del principi de la novel·la va dirigit a un objectiu, que és trobar un marit que les mantingui. La roba que es posen, com es pentinen, com es relacionen amb els homes, fins i tot homes molt grans. Vull dir, estem parlant de que aquí hi ha coses que posen els pèls de punta, de com es relacionaven els homes amb aquestes noies i com elles s'hi posaven bé, en el sentit de que sabien que no tenien una altra cosa a fer si volien acabar per trobar un marit, que qualsevol lleig que fessin a qualsevol home de la comunitat es podia entendre com que eren unes males noies, com que eren unes noies maleducades, com que no eren un bon partit per un bon marit que els hi pogués arribar en un futur. Les dues personatges principals no són especialment agradables, ni en el que fan ni en el que pensen. La Kate, potser perquè veus que no és capaç d'imposar la seva opinió per res, i la Baba potser perquè té una manera de mostrar-se davant de la gent molt insensible, i el tracte que té sovint amb la Kate la fa detestable, però les acabes entenent i no pots evitar que vulguis que les coses els surtin bé. Estic molt enganxada, estic molt, molt enganxada. Vaig llegir el primer volum que gairebé ni me'n vaig adonar, i de fet tenia pensat segurament fer una pausa entre el primer i segon i llegir alguna altra cosa, però primer que és molt difícil parar quan ho tens tot en el mateix volum, perquè gires la pàgina i ja hi ets, i segon perquè realment volia saber com continuava la història d'aquestes personatges, i em va passar el mateix entre el segon i el tercer. La recomano molt. És molt possible que la trilogia de les xiques de Campo acabi sortint al final d'any en el recull de les millors lectures. Havia llegit que el segon volum és el més fluix dels tres. A mi no m'ha semblat que hi hagi un canvi massa fort entre el primer i el segon. Sí que és cert que en el segon la Baba no hi surt tant, i aleshores si t'agrada molt la Baba potser la trobes a faltar perquè té un sentit de l'humor molt peculiar, però jo no he trobat que sigui una lectura molt diferent la primera part de la segona. Ja us parlaré de la tercera quan me l'acabi, que no em falta gaire. I això és tot el que m'ha donat de si el mes de gener. Crec que ara estic aixecant una mica el cap. La lectura de la trilogia de les xiques de Campo m'ha ajudat molt a despertar-me, perquè estava bastant adormida. Deixeu-me pels comentaris si heu llegit alguna de les novel·les que he llegit jo aquest mes de gener, i expliqueu-me com us ha anat a vosaltres el mes. Ens veiem la setmana que ve. Adeu!